Aquí comença la primera fase de la teva investigació. Ens trobem en aquests terrenys perquè s'hi està construint un abocador. Molt bé, ja tenim localitzat el jaciment. Ara ens cal inspeccionar el terreny, és a dir, prospectar, extreu les dades necessàries i segueix els passos que t'indica el quadern. Enhorabona! Has trobat una falange, una costella i un crani. Aquest és el somni de qualsevol paleontòleg. Fòssils de traslladar. Ves a aquesta zona de treball.